nois, aquí en teniu de nou. Benvinguts a Teletitella, amb Pere Flaix amb vosaltres, per parlar-vos d'internet. Els ordinadors abans estaven sols i tristos a casa seva. I ara, gràcies a la connexió, per cable, per telèfon, per satèl·lit, tot el dia parlen els uns amb els altres i estan molt més engrescats i contents. A través d'internet hi ha molt d'accés a molta informació. És com una gran biblioteca a l'abast d'un clic de ratolí. I és magnífic per poder llegir el diari d'un país a un altre, per buscar fotografies per fer un treball a l'escola o trobar una recepta de cuina. La gran sort és que molta d'aquesta informació sempre és lliure i tothom pot arribar-hi. I també, qui vol, pot posar els seus treballs de l'escola, les seves fotografies, els seus vídeos a internet i tothom els pot veure. Vosaltres sabeu navegar i buscar informació per internet? Sí? Oh, que bé! Doncs tinc uns enigmes, tinc uns misteris per resoldre. Em voleu ajudar a resoldre els misteris? Començo? Els dic? Molt bé. Doncs mireu, el primer misteri, el primer enigma, la primera pregunta és: quants pobles amb el nom d'Arenys hi ha als Països Catalans? Ah! Segona pregunta. Mont vol dir muntanya. 5 noms de muntanya que comencin per Mont. Ah! Tercera pregunta. En Ronaldinho, no sabeu qui és, no? Doncs mira, és un futbolista que juga al Barça, I aquest noi, el Ronaldinho, és d'una ciutat brasilera que es diu Porto Alegre. Quants habitants té aquesta ciutat? I quarta pregunta, quart misteri. Quins 2 municipis occitans estan agermanats amb Arenys de Mar i Arenys de Munt? Sabeu com trobar-ho? Doncs aneu, us dono una pista, Aneu a l'aula del Casal Digital. Allà hi trobareu ordinadors que estan connectats a internet i... No m'heu dit que ja sabíeu fer servir... Va, vinga, som-hi! Cap als ordinadors! Vinga, a connectar-vos! I porteu-me les respostes,